Hola. Hola. Ja estàs aquí? He tancat una mica abans. Volia dutxar-me abans de marxar. I on has d'anar? M'ha trucat un company de la facultat. Es veu que avui fem la festa d'antics alumnes. No me'n recordava. I no t'ho pots saltar? És que aquesta festa només la fem cada 4 anys. No puc faltar. I la fondí? I la teràpia? Podem deixar-ho per demà. La festa no, però això ho podem fer qualsevol altre dia. Marc, vindrem amb tu. A la festa? Podem anar-hi junts, no? Però si no coneixes ningú. Doncs per això mateix vull conèixer la teva gent. Doncs no és el millor dia. Pensa que hi haurà tots els alumnes de la promoció. Més de 200 persones. No podré ni presentar-te als meus amics. Si vols, la setmana que ve podem fer un sopar més petit comitè. No t'amoïnis, ja trobarem algun moment. I si no, com a mínim, els hi veuré la cara. És que em sap greu perquè t'avorriràs. En aquestes festes tothom es dedica a recordar vells temps i a veure, i tu no pots fer ni una cosa ni l'altra. Doncs ja miraré com ho feu vosaltres. Marc, està decidit. Avui vinc amb vosaltres. Va, dutxa't tu primer. És igual. Que no et dutxes? No. Ens quedem a casa. Però si deies que no hi podies faltar. Sí, però també tens raó. No puc sortir cada nit. I no podem deixar de banda la teràpia, oi? Doncs ens hi posem després de sopar. I per què no ara? Molt bé. Només carícies. Només carícies.